Què tal? Com estan? Cau un 10% l'ocupació als càmpings de la ciutat de Tarragona aquest estiu respecte a l'any passat amb les dades del primer tram de temporada. Unes xifres que podrien equilibrar-se amb el final d'estiu i els visitants de proximitat. Els càmpings tarragonins reclamen la tramitació dels plans parcials necessaris per les noves llicències que els evitin perdre competitivitat. La policia local de Torredembarra s'haurà de reorganitzar per fer front a la manca d'efectius causada per les jubilacions i els acomiadaments forçats d'interins. Fins que no es convoquin oposicions, no es podrà arribar a la xifra de 42 agents necessaris. Ara en són 28. La crítica situació s'ha posat avui de manifest a la Junta Local de Seguretat. Avui ens fixarem en el detall d'una pedra encastada a l'església de la Trinitat, a Tarragona. Tècnics de patrimoni de l'Ajuntament acaben de descobrir que amaga inscripcions jueves, segurament funeràries, de l'antic call jueu tarragoní. Mentre les desxifren, l'Ajuntament estudia de quina manera protegirà la que seria la tercera làpida jueva localitzada a Tarragona. Avui arrenquen les festes de Santa Tecla, per això farem la prèvia de la Diada Castellera del primer diumenge de festes i descobrirem el conte del seguici d'aquest any, dedicat al Ball del Serrallonga. També visitarem l'exposició dedicada a la Mamadeta, la beguda de Santa Tecla. La pressió ha passat factura a la plantilla del Nàstic, ho diu Xavi Bartolo abans del desplaçament del camp de l'Ebro. Amb un sol punt de 9 possibles, el tècnic gran afirma que no es tracta pas d'una final. Són els titulars més destacats d'aquest divendres 13 de setembre. Així comencem una nova edició del Notícies 12. Benvinguts. L'ocupació als càmpings de Tarragona Ciutat registra una baixada d'un 10% en les pernoctacions respecte al 2018 durant el primer tram de la temporada d'estiu. Sense dades encara definitives, l'agrupació de càmpings creu que serà possible equilibrar les xifres gràcies a les estances del mes d'agost i també a l'arribada del turisme de proximitat. L'agrupació de càmpings de Tarragona Ciutat qualifica de bona la temporada d'estiu, que està a punt d'acabar, tot i que els primers mesos apuntaven que seria un període complicat. Les xifres encara no són definitives, però durant el primer període estival, les pernoctacions als càmpings tarragonins van registrar una baixada d'entre el 7 i un 10%. Ara falten analitzar les dades del mes d'agost, però tot apunta que l'arribada d'un turisme de proximitat podrà equilibrar els resultats globals. L'agrupació admet que s'han de posar les piles de cara a mantenir els ingressos i les ocupacions dels darrers anys. El que hem de fer és invertir, és millorar els nostres establiments, és integrar tota l'oferta que té la ciutat i és comunicar millor doncs, el nostre producte, però sobretot millorar el producte, que això passa evidentment per un esforç inversor, i amb això nosaltres ens hem de posar les piles i les administracions ens tenen que acompanyar. Unes inversions i millores que estan a l'espera dels nous plans parcials que permetran la tramitació de les noves llicències dels establiments. Aquest any serà molt important, que ara doncs, l'aprovació dels plans especials aquí a Tarragona, que esperem que es tramitin ràpid, que s'aprovin i que això ens permeti ja doncs, demanar totes les llicències pertinents. Els 7 càmpings de Tarragona Ciutat representen el 80% de les pernoctacions i generen més de 400 llocs de treball directes. Una agrupació de càmpings de la ciutat de Tarragona que ahir va entregar els primers premis C-DOR, una distinció en reconeixement cap a les persones que des de l'administració pública han ajudat a fer tràmits o solucionar problemes del dia a dia dels càmpings. Els primers premiats han estat, aquí la veuen, l'exregidora de Turisme de l'Ajuntament de Tarragona, Immaculada Rodríguez, per la seva feina en els tràmits per la modificació del POUM de la ciutat, i l'alcalde de Torredembarra, Eduard Rovira, que treballa en la tramitació del Pla Director de càmpings que redacta la Generalitat. L'acte d'entrega dels premis es va fer al restaurant El Trull
de Tarragona. I res, estem molt contents. I avui també hem conegut les dades de tràfic de passatgers a l'aeroport, que han augmentat gairebé un 6,5%, 7 punts respecte a l'agost de l'any passat. Això significa un increment de prop de 200.000 clients, aconseguint gairebé 800.000 passatgers des d'inicis del 2019. L'augment anual durant aquest període és de 3 punts. Pel que fa al nombre d'operacions, aquestes també han crescut per acostar-se a les 1.800 operacions d'aeronaus. La policia local de Torredembarra haurà de flexibilitzar i adaptar els seus serveis durant el proper any a causa de la manca d'efectius. La plantilla consta ara de només 28 dels 42 agents possibles després de diverses jubilacions i també l'acomiadament forçat per la justícia de diversos interins. Durant els propers mesos es reduiran els complements als Mossos d'Esquadra i també s'obre la porta fins i tot a la seguretat privada. Dues resolucions judicials, una que permet l'avançament de l'edat de jubilació als agents i una altra que limita el temps de contractació dels interins, són la principal causa de la davallada de plantilla de la policia local de Torredembarra. Així ho ha esgrimit aquest divendres l'Ajuntament d'Urrenc en una junta de seguretat extraordinària a la que han assistit el delegat del govern Òscar Peris i el subdelegat del govern central Joan Sabater. En aquesta s'ha posat damunt la taula la necessitat de reorganitzar les tasques de la policia d'Urrenca durant el proper any, abans de poder rebre nous agents arran de les noves oposicions que es convocaran properament. I és que ara mateix la plantilla consta de 28 agents, una xifra llunyana dels 42 que permet la plantilla orgànica de la policia. Per tot això, durant els propers mesos la policia torrenca deixarà de donar el suport que marca el conveni signat fa anys amb els Mossos d'Esquadra i obre la porta a la seguretat privada per a determinats serveis, com ja es fa en altres municipis similars. Una de les qüestions que hem de tenir més clara és que qualsevol desplegament tècnic, qualsevol estructura policial ha de tenir una certa capacitat de flexibilitat i que, per tant, tots els elements que ara posarem damunt de la taula són amb la intenció d'aconseguir aquesta flexibilitat a l'hora de donar servei, per adaptar-nos a les circumstàncies, tant de servei com de circumstàncies de personal que es puguin produir. Una situació de manca d'efectius que s'ha vist agreujada durant la passada festa major per una quantitat elevada de baixes mèdiques que ha arribat a afectar la meitat de la plantilla. La Policia Nacional ha desmantellat a Tarragona un grup organitzat dedicat a falsificar documents i dades personals per tramitar documents administratius. S'han dut a terme 5 detencions per falsedat documental i una per infracció greu a la llei d'estrangeria. El grup empadronava de manera fictícia persones estrangeres per tal de gestionar els seus expedients administratius per fer diferents gestions com obtenir la targeta sanitària o gestionar tràmits bancaris. L'operació encara continua oberta. La Santa Tecla Castellera comença aquest diumenge amb un primer diumenge de festes que torna a tenir el programa Castells de Déu i Sense Folre, entre altres castells de gamma extra. Una diada que es podrà seguir en directe, com sempre, aquí a TAC12. La plaça de la Font tornarà a omplir-se aquest diumenge per gaudir d'una de les actuacions més importants de la temporada castellera en una diada de Santa Tecla, primer diumenge de festes, que torna a prometre grans castells de la gamma extra. D'entre aquests destaquen l'aposta pels castells sense forra i de 10 pisos de les dues colles convidades, la Colla Vella i els castellers de Vilafranca. Els ballencs arriben a Tarragona amb la intenció de superar la millor actuació del que portem de curs, la que van signar el 30 d'agost a Vilafranca, aconseguint descarregar aquesta vegada el 4 de 9 sense forra, que va quedar encarregat. Les altres apostes rosades passarien pel seu castell estrella, el 2 de 8 sense forra i el 5 de 9 forrat o el 2 de 9 amanillat, a causa de les baixes a l'espadat dels del Portal Nou. Tinc ganes d'afrontar-lo perquè jo tinc ganes de treure amb aquest 4, tinc ganes que la colla pugui afrontar el 4 amb garanties i crec que és l'objectiu principal de Santa Tecla, anar a descarregar aquest 4 nou. I amb l'objectiu prioritari de descarregar el 3 de 10 emmanillat per primer cop enguany, després de 3 carregats, arriben els castellers de Vilafranca a Tarragona. Els de la camisa verda volen completar-lo d'una vegada per totes i unir-lo al 3 de 9 amb l'agulla descarregat pel Sant Fèlix. El 2 de 9 i el pilar de 8 emmanillats serien les altres apostes verdes aquest diumenge.
I pel que fa a les colles locals, la Jove de Tarragona torna a tenir en el 4-9 amb l'Agulla i el 5-9 amb Forra, els principals objectius de cara a la primera de les tres cites castelleres de la Festa Major Tarragonina. Un cop descartat per aquest diumenge el 3-10 amb Manillat, els del Cos del Bou volen assolir aquests dos objectius de màxims abans d'afrontar novament els 10 pisos. No tindria sentit ara tirar un altre cop el 3-10 sense haver descarregat el 5 i el 4-9 amb l'Agulla, o almenys sense haver-los tornat a portar plaça. I per tant entenem que l'objectiu de la diada de Festa Major del primer diumenge són el 5-9, el 4-9 amb l'Agulla, el 9-8 i el Pilar de 8, que en cas de que féssim aquests quatre castells seria, crec, la segona millor actuació de la nostra història. Per tant, a qui això no li complau, potser ens ho hem de fer mirar també. Per últim, estrenar-se en els castells de 9 pisos és el principal objectiu d'uns xiquets de Tarragona que volen redreçar la temporada després d'estrenar aquest dimecres el 5-8, castell que volen repetir diumenge a acopallar-lo com a mínim d'un castell de 9. Ho hem de donar tot a les dues actuacions, sigui en forma de tants castells de 9 com puguem, castells de 8,5, etc. Tenim bastant clar el que hem de fer i a partir d'això tirarem endavant. Una diada que estrena sorteig, que es durà a terme només 10 minuts abans de començar l'actuació i que es podrà veure en directe a través de TAC12. Mirin ara aquesta imatge que els volem ensenyar. Segurament a simple vista els sembla una pedra més utilitzada per la construcció d'un edifici. Concretament per tapiar una porta lateral de l'església de la Trinitat al carrer Santana, a prop de la plaça del Rei a Tarragona. Doncs bé, s'acaba de descobrir que no és una pedra qualsevol. Si contrastem la imatge millor, com poden veure, es marquen molt més aquestes marques esculpides a la pedra que podrien ser inscripcions jueves, lletres en hebreu, i que podrien procedir de la necròpolis de l'antiga joieria medieval de Tarragona. Fa anys o segles que hi és. Està encastada en una antiga porta lateral de l'església de la Trinitat al carrer Santana, a la part alta de Tarragona. Fins ara tothom l'havia considerat una pedra més, fins que fa uns dies uns tècnics de patrimoni van veure, i de forma casual, inscripcions hebrees. Pues se descubre de casualidad porque de hecho me cuentan que los técnicos venían por aquí después de una cena y paseando por el carrer Santana se fijaron en que la inscripción esta estaba allí y bueno, la casualidad que había un experto en inscripciones hebreas y de este tipo y bueno, dijo, oye, aquí parece que pone algo y estamos haciendo el escáner a ver qué pone, ¿no? Porque no lo sabemos. Podria tractar-se d'una làpida funerària de l'anterior necròpolis de la joieria medieval de Tarragona. Ara, experts en escriptura hebrea intentaran desxifrar què simbolitzen les inscripcions, malgrat el mal estat en què es troben. Després, Patrimoni determinarà el destí de la pedra funerària. Si es confirma, seria la tercera làpida jueva trobada a Tarragona i faria conjunt amb les que es poden veure al carrer de les Escrivanies Velles, on les lletres hebrees són molt més clares. Aquestes, encastades a la casa del Degà, són una rèplica. El mateix podria fer-se amb la del carrer Santa Anna. Una vez sepamos lo que pone, estudiaremos si se ha de extraer la piedra y poner una réplica que se mantenga aquí, porque al final el contexto también es importante, ¿no? Es la demostración de que Tarragona no es solo romana, sino de que también tiene un pasado medieval, moderno y contemporáneo, que tenemos que poner en valor dentro del ayuntamiento y en eso estamos, ¿no? El nou regidor de Patrimoni vol incrementar la inversió en la preservació del patrimoni jueu i medieval per consolidar Tarragona com un conjunt arqueològic de tots els temps. Ja veuen que a Tarragona encara hi ha molt per descobrir, racons amagats, que aquesta tardor intentarà descobrir el cicle Tarragona Fosca, la setena edició de la ciutat. A Cau d'Orella, una proposta de l'àrea de joventut de l'Ajuntament, la Biblioteca Pública, l'Arxiu de Folklore de la URB i també l'Escola de Lletres. Seran una dotzena de propostes del 30 de setembre al 30 d'octubre, gratuïtes i dedicades a històries i personatges tarragonins que no han estat recollits als llibres d'història. La majoria són activitats proposades i produïdes pels mateixos joves a través de les entitats organitzadores. És a dir, tots tenim al cap sempre, com per a Tarragona, òbviament, doncs la part més dels monuments romans i d'altres també celebracions. Doncs bé, la idea és agafar i rescatar alguns dels espais potser no tan coneguts o espais coneguts per alguns motius concrets, però no per als que nosaltres explicarem, i també alguns personatges que formen part de Tarragona fosques i personatges que no són coneguts, que són persones que viuen, per exemple, sota terra o que treballen en altres àmbits que no són els que estem habituats. Sí.
Serrallonga, Déu vos guard, és el títol del setè volum de la col·lecció dels contes del Seguici Popular de Tarragona que impulsa l'Associació d'Amics de la Colla Jove. El llibre, presentat al Palau de la Diputació, compta amb els textos de Pau Torres i les il·lustracions d'Eric Martínez. Explica la història del bandoler Joan Sala, que inspira el ball parlat del Serrallonga, inclòs dins del Seguici Festiu de Tarragona. La col·lecció de contes està pensada per fer arribar als més petits l'interès per la cultura popular. L'objectiu és apropar els valors de la festa major, de la cultura popular, tradicional, als més petits, amb el llenguatge més proper possible, més entenedor, perquè se'n facin partíceps i a partir d'aquí doncs, visquin la festa major també d'una manera ja diferent ja des de ben petits. De seguida tornem amb la prèvia d'un nàstic que passarà diumenge pel Camp de l'Ebre. Escoltarem Xavi Bartolo, just abans de molt possiblement introduir diversos canvis en l'onze inicial respecte a la derrota de la setmana anterior a casa contra l'Andorra. Davant hi haurà un rival aragonès que juga sobre gespa artificial. Recordin que el Nàstic encara no ha guanyat cap partit. Bartolo diu que cal millorar moltíssim, però vol evitar que la pressió ofegui el seu vestidor. Falten 15 dies perquè arrenqui Terrani al Festival Internacional de Ceràmica de Montblanc, però avui en farem un tast. Visitarem les dues primeres exposicions que ja es poden veure a la capital de la Conca. La de l'artista brenc Joan Panisello, sota el nom Binomi Arbre Home, i la mostra d'obres dels alumnes de ceràmica de l'Escola d'Art de la Diputació de Tarragona a Tortosa. Tot plegat després de la pausa. Fins ara. L'Ebre Nàstic no és una final, ho diu Xavi Bartolo, que admet, en qualsevol cas, que la pressió de l'entorn ha jugat en contra del rendiment del vestidor. Mentre intenta deixar enrere la mala maró per l'arrencada de Lliga, l'entrenador grana recorda que només portem 3 jornades. L'espantosa imatge contra l'Andorra comportarà conseqüències a l'hora d'apostar per un 11 o un altre diumenge a Saragossa. Xavi Bartolo no oblida el ridícul petit i que ha deixat el Nàstic en zona de descens amb només un punt de 9 possibles. Preocupa que la pressió afecti tan aviat a la plantilla. Estem a la jornada 3, potser si tot va una mica precipitat, però jo crec que és fruit una mica d'això, que portem 3 anys una mica amb aquesta situació. Potser sí que ens vam anar fent petits a mesura que anàvem passant els minuts i no érem capaços de donar un pas endavant i cada vegada ens va fer més petits i va semblar que l'Andorra cada vegada era més superior i que nosaltres érem molt febles defensivament, hem encaixat molt, moltíssim, moltíssim, i preocupa una mica la imatge sobretot de la setmana passada, la primera part, que això ho hem de canviar d'una manera radical i immediata. És la quarta campanya seguida de l'Ebro a la categoria de bronze i no ha començat malament, amb 4 punts de 9 possibles. L'única victòria va sumar-la la setmana anterior al camp del Badalona. Al seu estadi va empatar davant el filial de l'Espanyol. És un bon equip, amb un obstacle afegit, la gespa artificial. És un camp molt gran, de molt bones dimensions. El dia que juguen a l'Espanyol, que juguen també a les 12 del matí, donen la sensació que la pilota corre força bé per ser un camp de gespa artificial. Doncs bé, en aquest sentit, bueno, hem preparat la setmana una mica amb un entrenament al Catllà de gespa artificial, un altre a la Pobla. Jo crec que el partit que segurament ho ha passat més malament ha sigut precisament el de casa, el que ha jugat contra l'Espanyol B. Jo crec que l'Espanyol B el va ficar en moltíssimes dificultats, però la setmana passada amb aquesta victòria a Badalona jo crec que van fer un partit molt, molt, molt interessant. Serà diumenge a les 12 del migdia quan comenci un Ebro Nàstic sense el sancionat Bonilla. Tornarà en canvi Pol Ballesteros. I de l'actualitat municipal, destacar que el nou parquet del pavelló Joan Avellart de Valls ja és una realitat. Les plantilles del Club Bàsquet Valls ja treballen sobre la nova pista que s'inaugurarà oficialment aquest dissabte amb la presentació del planter i del partit de la Lliga Catalana EVA, del primer equip masculí. Caldrà adaptar-se al nou color del pis basquetbolístic vallenc. Al pas dels anys, una dècada i mitja va portar l'especial tonalitat vermellosa, l'anterior parquet, marca de la casa dels compromisos del Club Bàsquet Valls. Però el canvi era necessari. Amb una inversió de 90.000 euros s'han enllestit a temps per l'inici de la temporada i prové de Suècia. Els experts afirmen que és de la mateixa qualitat que el que utilitzen els conjunts ACB. La superfície d'actuació ha estat de gairebé 1.000 metres quadrats i el nou parquet de faig massís té 22 mil·límetres de gruix.
fruit de les reunions que fem amb les entitats esportives, són ells els que ens fan arribar les demandes i és quan nosaltres mirem que hi hagi pressupost, hem fet els projectes, però és el que ens toca fer, ajudar que els esportistes tinguin unes bones instal·lacions perquè puguin practicar l'esport que ells estan fent. L'existència del Fornàs ha permès que les sessions d'entrenament del Club Bàsquet Valls no s'hagin aturat. És la segona gran obra que experimenta el Joan Avellar en poc temps i després de la remodelació com a seu del tenis taula dels Jocs Mediterranis. El primer partit es jugarà dissabte entre els locals i el Club Bàsquet Salou en l'última jornada de la primera fase de la Lliga Catalana EVA a partir de les 7 de la tarda. Prèviament es presentarà el planter. Realment agraïm tot l'esforç que s'ha fet a través de l'Ajuntament de Valls i de la regidoria del Patronat Municipal d'Esports a l'hora d'actualitzar el parquet. Sí que és una realitat avui en dia, és una realitat que ja feia temps que es demanava, però els pressupostos hi arriben quan arriben. No? Doncs estem molt agraïts, molt contents. Possible gràcies a les regidories d'esports i equipaments municipals. Aquesta no serà l'última actuació al Centre Esportiu Municipal del Vilar, perquè continuen les obres de construcció de la futura pista sobre l'antiga piscina. I ara de Salou al Guinness. Es diu Lucas del Paso, és un amant de la moto nàutica i vol recórrer amb aquesta màquina la distància existent entre Sagres a Portugal i Pompeia a Itàlia sense suport continu. Ningú ha completat mai un recorregut tan llarg amb tants pocs recursos. Fill del Mediterrani salouenc i de l'estació nàutica, va aficionar-se a les motos d'aigua als 15 anys. Des de fa 4 investiga com superar un rècord damunt la seva màquina preferida. Així neix el projecte Blue for Green, que pretén recaptar fons per la Fundació Aladina, que lluita contra el càncer, i per Hair Alliance, que fa front a la deforestació mundial. També retirarà brossa de l'aigua. La màxima distància recorreguda sense ajut directe és de 3.074 quilòmetres en 40 dies. Els va completar un finlandès, que va conèixer al Bàltic amb Marbella. Ara, el Lucas busca els 4.000 en la meitat de temps, 20 dies. De Sagres a Portugal, a Pompeia, Itàlia, i un mínim de 8 hores de navegació al dia. Nadie ha hecho este recorrido por el Mediterráneo así tan extenso, y luego yo le pondría un poco de énfasis quizás a que la moto aguante mecánicamente hablando, porque estas motos también tienen mucha electrónica y cuando da un fallo eléctrico corta inyección, y entonces depende de la zona en la que estés, Cabo de Gata, si cae un mar fuerte y tal, pues puedes estar un poquito más expuesto al peligro. Y sí, vamos a intentarlo. Yo creo que ya te he dicho que es posible y le vamos a dar con todas las ganas. S'allunyarà un màxim de 2 quilòmetres de la costa i tan sols hi ha una parada clara, la de Salou. L'acompanyaran dues persones, això sí, per carretera. Navegarà completament sol pel Mediterrani, amb un pressupost per superar el repte de 8.000 euros. No me voy a jugar la vida totalmente, pero sí que le voy a dar en condiciones que quizás no serían las mejores, porque por eso es un récord Guinness. Tengo el corazón saltando de alegría porque a mí si algo me motivan son los retos. Soy una persona de inicio final más que de la propia rutina y un poco de nervios ante lo desconocido, pero bueno, la verdad es que ya en agua quizás menos, pero tengo ya un recorrido en aventuras y creo que está va a estar mínimo al nivel. Espero yo estar al nivel de la aventura también. Aquest dissabte marxarà cap a Portugal i dilluns a les 8 del matí iniciarà la primera de les etapes. Molta sort. Dels esports a una proposta cultural a Montblanc pels amants de l'art i la ceràmica. A dues setmanes de la Terrània obren les exposicions centrals del proper Festival Internacional de Ceràmica. Montblanc inaugura aquest divendres dues exposicions de Terrània al Festival Internacional de Ceràmica. Una d'elles és l'exposició central de l'edició d'aquest any amb obres de l'artista brenc Joan Panisello. De fet, una de les seves obres protagonitza el cartell de l'edició d'enguany. Panisello exposa obres fetes amb els arbres. Sota el nom Binomi Arbre-Home, l'artista ha creat escultures inspirades en arbres monumentals i catalogats de les Terres de l'Ebre. Quan poso la placa damunt de l'arbre, el primer que faig és donar-li les gràcies, abraçar-me en ell. Contra mi toca una lona, una roba d'estes dura i potent, perquè el fang s'aguanti bé. I llavors jo, menejant-me en el pit, començo ja a apretar el fang contra la soca, de forma que allà ja comença a quedar impregnada la pell de l'arbre. Però després m'ajudo en les mateixes mans. Si convé, en un corró de fusta també hi dono la volta, de forma que tot queda ben impregnat. La 17a edició de Terrània, que tindrà lloc a Montblanc del 27 al 29 de setembre, tindrà enguany fins a 8 exposicions paral·leles, desenes d'activitats i Suïssa com a país convidat, a més d'artistes d'altres països del món. Aquesta serà, de fet, una de les edicions més internacionals. Enguany és una edició amb
un programa molt ampli, amb un ventall d'activitats molt ampli. És l'any que més exposicions paral·leles tenim. Tenim un total de 8 exposicions que es podran veure doncs, el dia 27, que és quan es donarà el tret de sortir al festival. Però, a més, també innovem en quant a activitats per infants i per adults que es faran al claustre de Sant Francesc i també en quant a demostracions. Vull dir, serà un any amb una gran participació de ceramistes a nivell internacional, perquè toquem països com Argentina, Suïssa, Bèlgica, Països Baixos, França, Finlàndia. Llavors, doncs, diguem-ne que reforcem aquest caràcter internacional que sempre hem volgut que tingui el festival. Aquest vespre també s'inaugura l'exposició Blaus, una mostra d'obres dels alumnes de ceràmica de l'Escola d'Art de la Diputació de Tarragona a Tortosa. Les dues exposicions es podran veure fins a la celebració del festival. Bé, avui que arrenquen les festes de Santa Tecla, acabem a l'Espai Turisme de Tarragona, que acull l'exposició dels 25 anys de la beguda de les festes. L'exhibició mostra com la relació de la marca Chartres i la ciutat s'ha anat transformant i reforçant al llarg del temps. S'hi poden veure imatges inèdites des de l'arribada dels monjos l'any 1903 fins als productes publicitaris que s'han publicat des de llavors. Així acabem. Bon primer cap de setmana de festes. Que vagi bé. Fins la setmana vinent.